Doncs Bueno, ja no farà anys l'Àngel Casas. L'Àngel Casas, que potser ja va morir, o sigui, ja havia mort quan vam fer l'últim programa, però em vaig recordar, m'havia deixat de comentar. Àngel Casas ha estat un periodista bueno, revolucionari aquí a Catalunya i a Espanya, perquè va estar a TV3, però també, bueno, no sé si a TV3 va arribar a ser, o sigui, era a la 2 en català i a Televisió Espanyola. Em va fer molta pena, bueno, vaig sentir una pena perquè jo vaig anar a un programa seu en directe, vaig anar amb l'institut, sí, quan era molt quin? petit. Si Doncs, recordes, em sembla vaja. que l'Àngel Casas Show, no, sí, l'Àngel Casas Show, que es feia l'estriptease al final. Boníssim, boníssim. Doncs l'estriptease no el feien en directe, ja t'ho dic, no el vam veure. Oh, hòstia! Va ser un xasco brutal. Tots allà, vinga, va, hòstia, jo pensant ja, hòstia! Clar, l'edat que tenia jo no parava de fer-me palles, I era allò de dir, hòstia, que guai. Clar, jo no tenia edat per això encara, clar. I dir jo, pues, hòstia, que guai, m'aniré amb una bona trampera i aprofitaré, i res. Va ser una destrampera total. Vaig veure allò que no tirava, però bueno, va estar molt bé, algun dia parlaré d'aquell programa, perquè ja van passar algunes coses memorables, però avui volia parlar d'ell per això. Que em vaig assabentar que el tio estava molt malalt i li havien amputat les dues cames, tio. Sí. Li van fer un homenatge a TV3, un programa especial, amb una entrevista i tal, i sortia amb una cadira sense les cames. Bueno, no sé si en el programa es veia ben bé o molt o poc això, però bé, en algun altre moment... o alguna no va mostrar, sí, no ho sé, però jo això aquesta imatge l'he acabat veient, sí. Perquè van fer un especial i després no sé si van fer alguna entrevista curta recordant l'especial i també hi era i no sé. Hi ha hagut varis moments ara que ja ho veien a venir, suposo, i li estaven fent els homenatges. L'Àngel Casas Show jo que recordo és que quan sortia l'striptease, jo ho veia des de casa, doncs jo em tapava, era petit i em tapava en plan, oh, quina vergonya, jo no puc veure això. Sí que tenia la sensació que volia mirar, o sigui, el que passa és que, clar, et feia vergonya veure que et veiessin allí... Striptease només de noies, evidentment. No, sí, però vull dir... I els meus pares eren molt de... Però què fas tapant-te? Mira, home, si no passa res. Però jo em tapava. Sí.